Sé que ja ho heu pensat molt. Sí. Sé que fins i tot va haver un moment que ens vam plantejar fer-ho a cara coberta i tanmateix al final heu decidit en un acte que a mi em sembla de valentia i també segurament d'amor a la filla o a la germana, avui està aquí. No sé com plantejar-ho. Em permeteu que pregunti d'entrada com esteu? Com esteu? Jo bé. Sí? Tranquil·la. Com es sobreviu al suïcidi d'una filla, d'una germana? Què és ser una supervivent d'un suïcidi? Com a mare és una mutilació. D'entrada és una mutilació. Et sents que et falta una cama, que et falta un braç, que et falta un ull, i un dia per l'altre se't desmunta el món. És la ferida... És molt complicat explicar el dolor, però realment fa molt mal al cor. Jo tenia molt mal en el cor. Jo tenia la sensació que el cor em anava. S'enfonia. I és una mutilació emocional, física. Però tu em dius a la carta que he pogut llegir, on expliques, diguem-ne, aquelles coses que van fallar, que finalment van portar a que passés la desgràcia. Expliques d'entrada, que a mi m'ha colpit molt, com una llarguíssima agonia, veient com la filla tenia com a desig suïcidar-se i que no veies com podies lluitar en contra això i que els protocols psiquiàtrics que calien van anar fallant. Em vols parlar d'aquest tema? Sí. És que a casa n'havíem parlat de que qualsevol dia vindria la policia a casa, ens trucaria a la porta i ens diria que havien trobat a la Mati morta. Ho havies parlat amb la Maria? Era un tema que s'havia parlat a casa. Uau. Era algú com que en part ja estava mig assumit de que tard o d'hora passaria. Perquè era inevitable? Tal com estaven anant les coses, sí. Per què? Perquè et trobes que la teva filla una nit decideix prendre's un munt de pastilles, i quan dic un munt vull dir més de 200. 230. Sí, perquè és que es va prendre tot el que hi havia. Vull dir, és que no... Va ser brutal. L'ingressen... Bueno, l'ingressen no, a urgències. Va coincidir amb l'època de la pandèmia. No la pots veure durant moltes hores, 12, 14 hores, no saps res. Vas entrant i no et diuen si està viva o morta, a urgències. M'estàs dient que tu, la mare, amb la teva filla que s'ha pres 230 pastilles, no te diuen durant hores si està viva o morta? Sí. T'envien a casa. T'envien a casa. T'envien a casa i no et donen cap informació? No. És que no puc imaginar, perdona, jo sóc mare d'una nena que té aquesta edat, no em puc imaginar... I amb la pandèmia no pots entrar. Mare, sempre els telèfons existien, per favor? Et prenem nota del telèfon, vés a casa i et anirem informant. Lògicament ens vam quedar fora de l'hospital asseguts al terra, esperant notícies. A veure, Marga, estàveu tu i la Maria, entenc? Jo no estava. Tu no estaves? No vivia a casa. Tu, la mare, estaves asseguda al terra, a fora de l'hospital, durant hores... Amb la meva parella, sí. Esperant que et diguessin si la filla havia mort o no. Sí. És que... Això no pot passar. És que em sembla terrible. Doncs van així. I després he pogut llegir que, tot i haver pres aquestes pastilles, li volien donar l'alta, ella vomitava, estava marejada i no volien ingressar-la. No. Per què? No ho sé. Jo els hi vaig demanar molts cops. Aquell dia li vaig suplicar, dic, m'estàs dient en sèrio, que al cap de 14, no sé, van ser 15 o 16 hores, la nena veu doble, està vomitant, perquè ha pres un iogurt, l'acaba de vomitar. I te l'envien a casa? Inclús li van fer subjeccions, perquè m'ho va dir ella, i de fet estaven allà. I m'has dit que li ha vingut de 20 minuts, així mateix. Si arriba a vindre 20 minuts més tard, la nena no ho explica. I me l'estàs enviant a casa? O sigui,
Et diuen els metges de l'hospital on vas anar, d'urgències, que li va anar de 20 minuts que aquell dia morís, i tanmateix no la ingressen, et tenen hores a fora i et diuen ja ara emportin-se-la, amb la nena veient borrosa, vomitant, i amb el xoc, i a més, preguntant-se què caram estava passant perquè aquella nena hagués pres 200 pastilles. Per tant, aquí hi havia un problema, òbviament, psiquiàtric, que calia... I quantes vegades has lluitat perquè te la ingressessin? Tots els cops que hem anat d'urgències. Quantes vegades ha estat això? Setmana sí, setmana també, i alguna setmana repetit. És veritat que et van dir que com no eres una família desestructurada i que eres una persona culta i que tu podies fer tu sol amb ella? Perquè la Mati deia que se sentiria apoyada a casa i perquè érem una família amorosa. Si jo hagués sigut una mala dona i el meu home m'hagués estat apallissant dia sí, dia també, com que haguéssim sigut una família desestructurada, sí que haguessin tingut lloc per ingressar-la. De fet, l'haguessin ingressat. Marga, com es viu a casa en el dia a dia, en l'hora a hora, les 24 hores del dia, amb una filla que saps que si pot es matarà? Jo tenia... És que... Com ho puc dir? És que jo li veia en els ulls. Jo li veia... És que li veia a la mirada. Va arribar un punt que la Mati em mirava... Feia por. I anava molt més enllà. Ja estava. Vull dir, feia... a l'últim temps ja no estava aquí. I no te la ingressaven? No. Però per què? És evident que estem parlant d'un problema de salut mental. Perquè no ho trobava necessari. Inclús vam estar buscant un centre privat i treure els diners, demanant diners a tothom. I per entrar a un centre privat pensa que hi ha llista d'espera, però de mesos. La nena tenia, entenc, una malaltia psiquiàtrica, no? Sí. Per tant, i aquesta malaltia psiquiàtrica pot derivar en un suïcidi, també entenc. La nena estava medicada. Sí. Fortament, entenc, també. Però tanmateix havia fet diversos intents de suïcidi i havia anat d'urgències. I s'hi autolesionava de forma contínua. Autolesions, intent de suïcidi... I tu va arribar un moment en què vas estar convençuda que també podia ser que prengués algun tipus de droga i que no prengués la medicació que necessitava. I et vas sentir indefensa, no podies protegir-la, no podies... Et va fallar el sistema, Marga? Van fallar moltes coses. Quines? Ostres, jo potser ara diré una cosa molt forta, però és una frase que dic molt sovint. Entre tots la vam matar. Uf. Segur que tu no, No. Bueno, jo també podria haver fet altres coses, jo què sé, em podria haver enfadat molt quan els metges em deien que... Saps que no pots fer-ho, això? Que la Mati te'n vas... És que jo vaig ser massa educada. Marga, saps que no pots fer-ho, això? Bueno, però... No, segur que no, segur que t'has de... Però els pares ho patim, això. Ja m'ho imagino. Tots, la culpa és algú que ens arrastra en el temps fins que fas les paus. He llegit que cada nit t'aixecaves a les 5 del matí per veure si respirava, amb la por de que algun dia no estigués respirant. Sí, perquè estava convençuda i ja estava. És que la Mati ja... Encara t'aixeques a les 5 del matí? Ara vaig molt medicada. Per poder dormir. No podies dormir, clar. No. Tenia atacs de pànic. Jo he tingut atacs de pànic dormint. No puc imaginar, Maria, com impacta això sent la bessona amb una joveneta... Teníeu 21 anys, no?, en aquell moment. Per tant, en tens ara 22, entenc, o... En res em faré 23. Suposo que t'ajuden, no? Sí, clar. Per mi va ser com un... Clar, va ser molt fort, no? També per mi de tenir algú que realment es construï la teva vida des de zero amb aquella persona. El saber que la connexió que tenia jo amb la meva germana era espectacular i d'un dia per l'altre saber que ja no tens aquella persona, que ja no pots comptar amb ella, ja no li pots explicar els teus quès, res, és complicat. És més trobar a faltar allò de saber que està allà que una altra cosa.
Però bueno, jo també agraeixo que estic bé, que jo en el seu moment jo estic molt en pau, estic molt tranquil·la i en el seu moment ja vaig dir que jo viuria per mi sobretot i en part també per ella, però més per mi. Clar que hi ha una miqueta de tot i és una que farà mal sempre i la trobo a faltar cada dia de la meva vida, al veure que jo creixo, no? I ella representa que hauria de créixer al meu costat i només estic creixent jo, no? Que sempre teníem un pacte amb ella de sempre agafades de la mà, sempre, i no ha pogut ser, no? Puc dir que t'admiro? Gràcies. No? És una fortalesa... Jo l'admiro. Una claretat, una fortalesa, una maduració, una maduresa tan extraordinària amb una noia tan joveneta i havent viscut una situació com aquesta. Marga, què vols dir? Mira, Què hem de fer? Què passa? Què falla? hi ha uns buits dintre del sistema de la salut mental que s'ha d'actuar ja. Perquè hi ha coses que com a societat no ens podem permetre. No ens podem permetre que uns pares s'hagin d'emportar el seu fill o la seva filla després d'haver tingut un intent seriós de suïcidi a casa sense cap informació. Però això passa habitualment? O passava a l'hospital que vas anar? És així, en termes generals és així, no et donen informació. Perquè era major d'edat? No. Tu passes a ser el cuidador d'aquesta persona. Com a ser cuidador d'una persona amb una malaltia psiquiàtrica? És com si et passessin, tens, per desgràcia, un malalt, el familiar, el pare, la mare que sigui, de càncer terminal, amb pal·liatius, i et diguin que els pal·liatius els has de fer tu a casa. Imagina't. Doncs això ve ser... La imatge és aquesta. Hi ha un moment molt dur en la carta que he llegit, a mi m'ha impactat molt, perdoneu perquè realment és... Us agraeixo la conversa, però impacta. I els que som mares i tenim fills d'aquesta edat encara impressiona més. Bueno, suposo que tots ens impressiona. Hi ha un moment en la carta que tu comentes que fins i tot et discuteixes amb la psiquiatra perquè tu eres la que eres responsable de donar-li la medicació, per tant la controlaves, sabent que si no la prenia anava malament, i la psiquiatra decideix que ella ja està bé i que pot prendre-la sola, i tu t'hi baralles i dius, explica-m'ho, sisplau. Després de que la Mati es prengués la sobredosis de medicació, vam pactar amb la seva doctora a la següent visita de que seria jo qui li subministrés la medicació. Durant aquest temps vam anar bé. Si mentre es pren la medicació vau tenir un moment de serenor. Sí, la cosa... Clar, va dir. La cosa va anar una miqueta més bé. Però la Mati va decidir parlar amb la seva psiquiatra i dir, dona un vot de confiança, jo ja em trobo més bé. És que a més la Mati era molt intel·ligent. Sí, he llegit que tenia un altíssim nivell d'intel·ligència. I no sé com s'ho va fer, però va convèncer la psiquiatra, a la psicòloga, perquè es pogués subministrar ella la medicació. I aquell dia estava jo a dintre la consulta, per sort, i jo m'anava mirant i li anava dient, però què estàs fent? Vull dir, li estàs tornant a donar l'eina que ella vol. Perquè tu cada dia estaves amb la teva filla, veies clarament, però la psicòloga no et preguntava com la veies, no et deia... És que quan som majors d'edat, només si el malalt dona el seu consentiment, la família podem tindre informació del que està passant. Però a veure, jo òbviament no hi entenc, però algunes coses de les que estem avui escoltant m'impressionen molt. Entenc que una persona major d'edat, però quan estem parlant d'una noia amb un problema psiquiàtric que té com a voluntat morir i que a més ho intenta, és evident que aleshores la persona que l'està cuidant i controlant, que és la mare en aquest cas, ha de tenir una relació molt fluida amb el psicòleg, amb el psiquiatre, perquè és la font d'informació. No, només si hi ha el consentiment del malalt. Però és que és un malalt que es vol matar? Dona igual. És així. Quins protocols s'haurien de canviar des de la teva experiència? No som experts cap de nosaltres, ja ho preguntarem després amb un psiquiatre, però tu com ho has patit, què t'han fet malament? És evident que hi ha coses de les que sabem, per exemple, no ingressar-te a la filla després d'un intent de suïcidi. Per exemple. Després,
no donar-te una informació immediata. Dir-me que a casa estarà més bé. Qui et va dir que com que no ets una família desestructurada no calia... El metge. El metge? El psiquiatre que la va atendre. O sigui, el psiquiatre... Urgències, sí. El psiquiatre d'urgències decideix que si ets una mala mare se la queda, però si ets una persona, diguem-ne, o una mala mare o un pare, és igual, una situació o la situació molt desestructurada, que aleshores farà un acte social. Perquè representa que casa era un espai segur. Però el metge no era un activista social, el metge és un psiquiatre. I el que ha de valorar no és si és una mare desestructurada o molt ordenada, el que ha de valorar és si la nena es pot matar. I després, espera't, que jo tinc parella i no és el pare de les nenes, i jo anava acompanyada a totes les visites, i amb ell no, quan s'havia de parlar de la Mati, amb ell no el deixaven estar al davant, perquè no era el pare de la nena. Perquè encara estem en el segle XIX. Sí. Perquè és evident que la Mati convivia amb la teva parella. Feia de pare. I per no ser el pare biològic no li permetien... És que m'estàs explicant... És a dir, de veritat, primer tinc l'emoció de veure-us aquí, perquè no puc imaginar, Marga, com a mare, el que deu haver estat, no l'impacte de la mort, que ja és inimaginable, sinó la prèvia. Les vegades que... Bueno, imagina't aixecar-te cada nit a veure si respira la teva filla, és que no ho puc imaginar, no... Pilar, la meva filla es va suïcidar al cap de 3 hores de que li donguessin l'alta de l'hospital. Al cap de 3 hores. Perquè em van dir, és que li vaig dir a la doctora, sisplau, queda-te-la. Unes hores més. A veure, hi ha un ingrés d'urgències? Sí. Li donen l'alta. Li donen l'alta. I a cap de 3 hores és la Mati. I la psiquiatra d'urgències no se n'adona que està amb un altíssim risc aquella nana perquè 3 hores... I tu? I la Mati va dir, és que la Mati m'ha dit que té plans. Plans de... Clar que... Bueno, quins plans tenia? Els de matar-se. Al cap de 3 hores ja era morta, d'haver-li donat l'alta. Va marxar de casa perquè estava molt enfadada perquè havíem cridat l'ambulància la nit anterior i al cap d'una hora... L'escena és tu barallant amb la psiquiatra perquè se te la quedin. No, jo no m'he barallat. Bueno, o demanant, perdó. Suplicant. Suplicant a les... Sí. Suplicant desesperada, espantada, que se la quedessin perquè podia passar alguna cosa. Estava clar que passaria. I 3 hores després, la nena... Ja era morta. No tinc paraules. No, és que no tinc paraules, de veritat. I quan va sortir de casa, trucant a la Guàrdia Urbana, trucant a Mossos, trucant a urgències, busqueu-la, perquè aquesta nena, busqueu-la. I va passar el que sempre vas creure que passaria. I cap al vespre... Digue'm una cosa, Marga, si hagués anat continuant la medicació i hagués estat sota control, això no hauria passat. No ho sé. Vale. El risc és alt en el cas de que... És que la Mati patia molt. Sí. I és la frase que diem tots els supervivents de suïcidi, és que no volen morir, volen deixar de patir, i l'única manera que troben per deixar de patir és acabar amb la seva vida. Patia per viure, era el patiment de la vida, era. Estava malalta. Us he escoltat